Avui entenem que torna a ser un dia clau en el procés perquè el poble de Catalunya pugui votar en un referèndum sobre el futur del país el proper 9 de novembre. Perquè avui, és avui per primera vegada, que el Parlament de Catalunya abandona una sèrie de línies declaratives a favor del dret a decidir, abandona el fet de només fer declaracions de suport al dret a decidir i passa directament a exercir aquest dret a decidir. Avui és el primer pas i l'estem fent des de l'òrgan que té màxima legitimitat democràtica al nostre país, el Parlament de Catalunya. Avui és un dia en què el Parlament de Catalunya també farà un pas endavant per donar compliment al mandat democràtic de les passades eleccions del 25 de novembre. Un mandat democràtic que l'hem de recordar incessantment, que diu que un 80% dels ciutadans de Catalunya volen que es convoqui un referèndum per decidir el futur del país. Tenim plena i absoluta legitimitat democràtica per fer aquest pas. Que tothom se senti fort avui, tothom, que tothom se senti fort, que fem el que toca. Per això, avui, tots aquells que sentim que tenim l'obligació de donar compliment a aquest mandat de les eleccions, també ens sentim absolutament lleials i coherents. Per això, avui, tots aquells que sentim que tenim el deure permanent en la política de posar les institucions públiques, com el Parlament de Catalunya, al servei dels ciutadans, ens sentim plenament útils i reconfortats. Per això avui, tots aquells que sentim o que estem en la política perquè entenem que és aquell instrument que ha de permetre ajudar els nostres ciutadans, també ens sentim gratificats, perquè avui estem al costat dels ciutadans. Per això avui, tots aquells que ens sentim amb la necessitat que els nostres ciutadans votin i escollin el futur, el millor futur pel seu país, avui també ens sentim més demòcrates que mai. I avui, els que ens sentim amb la necessitat de defensar a ultrança, allà on sigui, els drets i les llibertats polítiques dels nostres ciutadans, avui premarem el botó verd amb l'absoluta fermesa. Si avui tots aquells que sentim això, també ens sentim més forts que mai per defensar el dret a decidir allà on toqui. I això ho fem convençuts que defensant un referèndum, defensant el dret de vot, estem defensant totes les opcions polítiques. Perquè en un referèndum tothom hi és representat i tothom té llibertat per votar a favor o en contra de la proposta que presenta el referèndum. De fet, els referèndums són la millor expressió de la regla de la majoria. Qui té por d'un referèndum? Qui té por d'un referèndum? Potser aquells que no tenen o que intueixen que no tenen la majoria per guanyar-lo. És lògic. El que no és lògic és que aquells que tenen por de no guanyar un referèndum immediatament el vulguin prohibir, es converteixin en antidemòcrates. Aquests han de saber que els ciutadans de Catalunya són més demòcrates que ells mateixos, perquè estan absolutament disposats a acatar el resultat d'un referèndum. Per això avui, els que direm que sí, també ens sentim amb molta tranquil·litat de defensar l'opció que és la més inclusiva de totes, perquè l'exercici de la democràcia des de la llibertat individual de cadascú de nosaltres, des dels drets polítics de cadascú de nosaltres, des d'aquesta llibertat sabem que oferim l'oportunitat que permet a tots els ciutadans expressar la seva opinió. Per això, els que avui sentim tot això tan coherent, tan útil, tan reconfortant i tan gratificant, avui, els que ens sentim més demòcrates que mai, nosaltres també creiem que estaríem més acompanyats que mai, perquè avui no podia fallar ningú, ningú. Nosaltres pensàvem que avui no hi podien faltar tots aquells partits o tots aquells diputats des dels seus escons que les passades eleccions al Parlament de Catalunya van defensar que els ciutadans votessin per escollir el seu futur. Avui no pot fallar cap diputat que es va presentar sota un programa electoral que prometia posar el futur d'aquest país a mans dels ciutadans. Primer de tot, perquè és un tema de coherència electoral, perquè les promeses electorals en democràcia representativa s'han de complir. I en segon lloc, perquè entenem que no ha de costar gaire defensar allò que és tan essencial en democràcia, que és el dret de vot. En aquest sentit, creiem que avui podíem posar color a una foto que molts de nosaltres, almenys els de la meva generació, van veure en blanc i negre, encara. Pensàvem que podia ser un dia per recuperar aquella fraternitat democràtica, aquella fraternitat que va ajuntar moltes generacions a la defensa de les llibertats democràtiques d'aquest país. La fraternitat de tots els que van lluitar perquè poguessin votar. Gent que venia d'altres parts de l'estat espanyol i gent d'aquí que es van donar la mà ja fa molts anys conjuntament per lluitar contra el franquisme, per recuperar el dret de vot, per recuperar les llibertats democràtiques. Persones
que en el seu moment van posar en risc la seva família, que van anar a la presó, o que fins i tot ho van donar tot el que tenien per la democràcia. Avui creiem que també podíem haver fet possible un gest de suma a favor dels drets i les llibertats democràtiques del nostre país perquè, en definitiva, ens trobem davant d'una altra transició política i democràtica. Molts descendents, hereus polítics, segones generacions, ja van fer aquest gest explícit el passat 25 de novembre. Van decidir tornar a votar per decidir. Perquè el dret a decidir va ser l'opció majoritària per excel·lència, va ser l'opció transversal per excel·lència a les urnes. I avui, tots, des de cada escó, havíem d'estar-hi a l'alçada. I amb això és evident que emplaço a tots els diputats del Partit Socialista de Catalunya. I els emplaço amb la lleialtat a aquest mandat democràtic del 25 de novembre. Però també els emplaço amb l'absoluta tranquil·litat que si una cosa defensem avui és la seva argumentada i justificada via legal i pactada. Estem defensant la via legal i pactada. És la seva via, és la de l'acord pel referèndum, és la via de l'article 150.2. Perquè el que tornem a fer avui és donar una altra oportunitat, senyors del Partit Popular, el que tornem a fer avui és tornar a donar una altra oportunitat al govern espanyol, els tornem a emplaçar perquè acceptin un acord i perquè aquest acord estigui dintre la llei, dins del marc legal i dins del marc constitucional, perquè hi ha les vies i només depèn de vostès que existeixi aquest acord per fer un referèndum el proper 9 de novembre. I això no només ho vol el PSC, ho volen la majoria de catalans que van votar a favor del dret a decidir. Volen que hi hagi un acord perquè els catalans puguin fer aquest referèndum el 9 de novembre. I també ho vol la gent d'Esquerra Republicana. Volem arribar a un acord mitjançant el diàleg i la negociació amb el govern espanyol per celebrar aquest referèndum. Perquè només sabem que és només una qüestió de voluntat política, no hi ha cap impediment legal ni jurídic. Ara bé, també els vull dir que per part del govern espanyol, senyors del Partit Socialista de Catalunya, no responen. I que això d'avui, de demanar el traspàs d'aquesta facultat per convocar el referèndum, ho haguéssim pogut fer al voltant d'una taula, asseguts en una taula. Haguéssim pogut acordar tranquil·lament amb el govern espanyol, des de les institucions públiques catalanes, l'aplicació de l'article 150.2. No hagués fet falta la tramitació parlamentària, només per aquells aspectes tècnics, perquè és una qüestió de voluntat política. L'article 150.2 s'hagués pogut aplicar a la britànica, que és el que vostès demanen, senyors del Partit Socialista de Catalunya. Ara bé, és evident que això resulta certament de vegades complicat. Això sembla que de vegades sigui un somni de somiar truites, perquè nosaltres ja hi podem anar posant voluntats, bona fe, diàleg, negociació, mandats democràtics, manifestacions, vies al carrer i tot el suport social que faci falta que el govern espanyol no respon ni al diàleg ni a la negociació. Bé, respondre sí que respon. Diu moltes coses i en fa moltíssimes d'altres. Retallades als pressupostos de la Generalitat que malmeten el nostre benestar, impugnacions al tribunal polític, amb les reformes legals que està fent merma absolutament el benestar social del nostre país, les capacitats de decisió i l'autodogovern, ens liquida el sistema d'immersió lingüística, per cert, aquella altra cosa que tots plegats també van defensar junts de la mà i que aquí no podem fallar perquè el sistema d'immersió lingüística és un sistema de cohesió social al nostre país. Un govern espanyol que respondre sí que respon, fa més que això i tot. Ens respon amb un tracte desigual i injust des d'un punt de vista social, econòmic, financer, cultural, nacional, que la resta de comunitats espanyoles. Sí, de fet, aquest és el clima que està generant el govern espanyol perquè hi pugui haver diàleg, negociació i un acord pel referèndum. I, esclar, és difícil pensar que aquest acord hi pugui ser. Respecte a la demanda de fer un referèndum, ja sabem com ens respon el govern espanyol, amb la cançó de l'enfadós, no? Això és il·legal, és inconstitucional, no es pot fer, és impossible, etc, etc, etc. És en aquest context que resulta realment somiar truites un pacte amb el govern perquè puguem fer, evidentment, aquest referèndum el 9 de novembre. I és per això, de fet, que avui som aquí, iniciant des del Parlament de Catalunya, a través d'una via unilateral, perquè som nosaltres que hem decidit l'exercici de l'article 150.2, l'exercici del dret a decidir sense aquest acord previ que sembla realment impossible, i també els diem avui al govern espanyol que aquesta és l'última oportunitat per respondre, perquè ja ho haurem intentat tot. Ja ho haurem intentat tot. Per tant, tenen l'oportunitat de respondre amb absoluta responsabilitat. En països amb tradició i maduresa democràtica això no faria falta, insisteixo, no faria falta d'arribar a l'extrem d'actuar de forma unilateral avui des del Parlament de Catalunya per defensar la democràcia.
A l'Estat espanyol, sí, és absolutament necessari. De fet, hem de defensar sols la democràcia des d'un estatut aprovat al Parlament de Catalunya, des de moltíssimes decisions preses al Parlament de Catalunya i fins i tot un procés de pau amb passos explícits i suport internacional també s'ha de basar en passos unilaterals. Aquesta és la democràcia que coneixem de l'Estat espanyol, deficient, segrestada, negada i moltes vegades només a títol virtual. A diferència del PSC, hi ha altres partits polítics, altres diputats que pensen que aquest pas és absolutament innecessari, aquest que fem avui, perquè intueixen que la resposta, clar, serà negativa, no?, en aquest context polític que tenim, i que, per tant, això pot ser una pèrdua de temps i esforços. Mirin, la gent d'Esquerra Republicana també hem tingut aquesta sensació moltes vegades, perquè d'intentar al Congrés espanyol que es produeixi una votació a favor del dret a decidir de Catalunya, em sembla que en som els pioners en aquesta legislatura. Fins a un màxim o un mínim de 12 vegades hem demanat que es votés a favor del dret a decidir al Congrés espanyol i la resposta sempre ha estat la mateixa, no. Però també sabem que en ple procés cal fer aquest pas. Potser és innecessari perquè la resposta serà negativa, però cal fer-lo. Cal demanar una vegada més al govern espanyol que ens deixi fer un referèndum i cal fer-ho per les vies legals perquè existeixen dins del marc legal espanyol. Cal fer-ho ara perquè la resposta del govern espanyol és ara que tindrà vigència, en ple procés. I cal fer-ho ara per guanyar tota la legitimitat democràtica per fer els passos que hauran de venir a darrere. Si, com ens pensem, el govern espanyol torna a dir una vegada més que no. Davant la manca de diàleg i negociació del govern espanyol, davant aquesta manca de diàleg i negociació, cal que la seva negativa sigui explícita al Congrés espanyol, doni la volta al món, perquè això ens carrega de raons i ens legitima continuar en el nostre camí. I sobretot perquè al costat de la democràcia, per defensar el dret a vot, això desperta totes les complicitats demòcrates fronteres enllà. Esquerra Republicana sabé avui aquest pas i votarem un sí amb fermesa i convicció. Per què? Perquè també tenim un compromís amb la data i la pregunta. Perquè sabem que hem omplert de contingut aquest referèndum pel qual avui demanem que se'ns traspassin les facultats per poder-lo convocar. Perquè aquest pas que fem avui neix amb una data de caducitat, neix amb una data que es diu 9 de novembre, o encara millor dit, neix amb una data de caducitat que són els 45 dies aproximadament que haurem de convocar abans del 9 de novembre per poder celebrar aquest referèndum. Tenen temps per respondre si hi ha acord per celebrar el referèndum el 9 de novembre, perquè nosaltres tinguem temps per convocar-lo per les vies legals que considerem pertinents. I el que és més important, sabem que avui demanem el traspàs de la facultat de convocar aquest referèndum, perquè també té contingut i és un referèndum sobre una opció política, sobre la independència, a la que tots vostès hi estan representats. És un sí o és un no? Per això ara sabem que podem estar d'acord en demanar aquesta transferència, perquè sabem de què anirà aquest referèndum el 9 de novembre. I Esquerra sempre hi serà, en tots aquells passos que, per molt simbòlics que siguin, els passos, perquè intuïm la resposta, es tracta de sumar, perquè quants més siguem junts fins al final, més credibilitat li donem a tot el procés. Dit això, si l'Estat espanyol no respon a aquesta oportunitat, tornem-ho a dir, farem tot el que estigui al nostre abast des de les nostres institucions públiques catalanes per donar compliment al mandat democràtic. I torno a subratllar, mandat democràtic, perquè ja tenim un mandat democràtic de les urnes, ja tenim legitimitat que cobreix les nostres institucions i les nostres accions polítiques. Per tant, farem tot el que estigui a les nostres mans per celebrar aquest referèndum. I si fins i tot així el govern espanyol continua girat d'esquena i actuant en contra d'aquest mandat democràtic, estic convençuda que el poble de Catalunya, que una gran majoria de nosaltres, ens tornarem a donar les mans i farem possible que els ciutadans de Catalunya votin. Volem votar. Votar és democràcia i no hi ha cap llei al nostre país que prohibeixi votar. I al final guanyarem, perquè tots els pobles tenen el dret a decidir el marc polític que li correspon. Un poble ha de ser el que els seus ciutadans decideixin exercint la seva llibertat i la seva democràcia. I aquest és un dret reconegut, és un dret inalienable, és un dret que no prescriu i que pertany a tots els pobles. I no hi ha res que es pugui contraposar a això. A que un poble decideixi en un referèndum un marc polític,
fins i tot si aquest marc polític es diu independència. No hi ha cap límit a la legitimitat democràtica d'un poble. No ho són ni la unitat de l'Estat, ni la integritat territorial, ni la immutabilitat d'aquesta Constitució, ni l'ús de la força. De fet, la democràcia i la llibertat són valors universals, són principis democràtics universals per sobre de la unitat, la territorialitat i tots els altres arguments que moltes vegades se'ns tiren en contra. Acabo. Senyors del govern espanyol, senyors del PP, tenen l'última oportunitat de resoldre aquesta tensió política democràticament. La negativa i l'amenaça no... Facin-ho. Vostès seran els responsables que la votació, si es fa al Congrés espanyol, d'això que aprovem avui, permeti un referèndum o no el permeti per votar el 9 de novembre. Seran els responsables d'una negativa que ens donarà encara més legitimitat democràtica, perquè vull acabar com he començat, recordant que tenim un mandat democràtic que ens cobreix de legitimitat per posar el futur del país a mans dels ciutadans i convocar aquest referèndum el 9 de novembre. I aquesta legitimitat democràtica està per sobre de la seva negativa política, per sobre dels seus falsos arguments jurídics. Aquest mandat democràtic, aquesta primera decisió dels ciutadans de Catalunya, està per sobre del propi dictat constitucional. Fem que guanyi la llibertat i la democràcia. Moltes gràcies.